Penella. Moltes gràcies, senyor conseller, si me permet rectificar-la de la seva contestació de Duís, que entès perfectament la pregunta. Per tant, ese final crec que no calia. Ho dic perquè, encara que no contesta exactament, està anant-se'n a un altre lloc. Jo pregunto per què no acrediten. Vostè m'ha dit el que s'ha gastat. Mira, jo, com ho hem discutit tantes vegades, ja no vaig a posar en dubtes ni del sí ni del no si han gastat o no han gastat. L'única qüestió és la pregunta. Han acreditat correctament les despeses necessàries en quantitats similars a la quantitat que s'ha posat des del govern de l'Estat? Això és la pregunta. No vull entrar en el tema de si s'han gastat més o menys, sinó si ho han acreditat correctament. Ho dic perquè aquesta pregunta la portem 4 anys, des del 2007. En l'anterior legislatura jo mateixa vaig haver de fer aquestes preguntes. Vaig presentar unes proposicions no de llei també, que pareix ara que revife, perquè en el setembre acabava el termini de justificació. Tinc entès, ho he llegit en la premsa, que tenim encara de temps fins a desembre, si no és així, m'ho rectifique vostè, perquè aquest detall l'he vist en la premsa i per tant no sé si és totalment exacte, però si és així, jo li reitero la pregunta. Anem a solucionar el problema o anem a seguir en aquesta insubmissió contínua que vostès tenen? I dic insubmissió perquè és una protesta contra les normes. I vostès estan acostumats així a ser govern, però ningú s'ho hauria de recordar que a nivell de l'Estat avui encara són oposició i per tant les normes no són vostès qui les posen. De la mateixa manera que quan vostès treuen una convocatòria de subvencions obliguen i fiquen les normes i si no les complixen la subvenció no s'arriba. De la mateixa manera, i no vaig entrar tampoc en qualificar, que potser jo podria dir que des de l'Estat ha sigut d'una altra manera, no solament ho podria dir, sinó que he presentat jo així en comissió proposició no de llei perquè això variara la forma i demanar que se variï la forma. Però la realitat és la que hi ha. I o ens adaptem a les normes o perdem 3 milions. No, no perden 3 milions. Els afectats de l'Alcalatén perden 3 milions. Mire, a les Useres, a Figueroles, a Atzeneta, a Costur, a Llucena, fa 4 anys se van cremar els seus termes. Avui, els que estan cremats són tots els habitants. Molt cremats. I el que s'ha socarrat totalment, el que ha quedat carbonitzada, és la credibilitat del Consell. Totalment, senyories. Vostè, que com he recordat procedeix de les comarques del nord, que prop, molt prop de la comarca on ha estat afectat l'incendi, alcaldessa d'un poble que vostè sap la responsabilitat que assumeixen davant del que són els veïns, els ciutadans i les ciutadanes, li he desitjat que faci vista, és una prova que jo penso que quan acabi tindria que poder seguir mirant als ulls a tots aquells habitants, mirant-los ben bé a la cara. I avui té l'oportunitat, perquè vostè pot fer seguidisme d'allò que havia passat fins ara, o avui que tenim un nou govern i una nova consellera, plantar-se i dir, escolteu, aquestes són les normes, si vostè no està d'acord, ja li dic jo que jo tampoc estic d'acord, però són les que hi ha, i o les acceptem, o perderan els habitants d'aquestes poblacions els 3 milions. I jo li demane que ara una paraula, li vaig a dir una paraula, li demane solidaritat. Li demane solidaritat de totes les persones que han vist les seves propietats afectades. I li demane que per damunt del debat polític i de l'enfrontament polític estigui la solidaritat en aquestes persones. I això li ho demane, li ho exigís. No és solidaritat negar-los aquests diners. Encara que jo, si vol li reconeixeré, no ho sé, però si vol, si és el problema, li reconeixeré tota la despesa que han fet, la que vostè vulgui. Però a canvi, vostè va actuar justificant les despeses per a poder cobrar aquesta subvenció i poder desplaçar-la a tots els veïns d'aquestes poblacions. Perquè no és solidaritat negar-los aquests diners mentre s'estan malgastant en altres llocs. Així, avui hem parlat de com se malgasten diners. Podem parlar de la Fórmula 1, de la visita del Papa, dels 15, 9, 24, que ja no sé quants milions que s'han gastat allí. Podem parlar dels 90 milions que costa el cànon de la Fórmula 1, més els que costarà la pròrroga fins al 2014. Podríem parlar de moltes coses. Davant d'aquesta quantitat estem negant als habitants d'aquestes poblacions la quantitat d'aquests 3 milions que si s'han gastat han de ser extra. Perquè us han d'oferir perquè no perguem aquesta subvenció. Ja no li dic que se'ls gasta, si s'han gastat. Li demane, per favor, que justifique correctament la quantitat perquè aquests diners no es carguen. Moltes gràcies.